La plantilla del Terrassa Futbol Club no ha faltat a la seva cita anual amb els infants que estan ingressats per aquestes festes nadalenques als dos centres hospitalaris de la ciutat, Mútua i Hospital de Terrassa. Una representació de la Junta Directiva i dels jugadors amb el seu tècnic Cristian García al capdavant s'han avançat a Ses Majestats amb una generosa dotació de joguines, gentilesa del club i de Mega Àsia, un dels patrocinadors de l'entitat. La delegació del Terrassa s'ha trobat entre els ingressats un jugador del planter, que a més del regal rebia l'assignatura personalitzada de la plantilla a la seva samarreta. Tant ell com el Xavier, la Marta, l'Ander, la Cira i els seus germans han rebut amb molta satisfacció aquests regals. Crec que ens costa molt poc a nosaltres si podem venir i que la gent està molt agraïda, doncs, perquè creiem que són unes dades importants, que bueno, a ningú li desitgem i ningú vol, no?, que passar-les aquí. I bueno, jo crec que costa molt poc venir, tenir el detall amb ells de portar uns regals pels nens i bueno, jo crec que al final les famílies ho agraeixen. És un acte del club que al final hace feliz a gente, a niños que están pasándolo mal, porque al final estar en un hospital sabe lo que conlleva estar hospitalizado. Y bueno, pues si el club puede hacer y ayudar y aportar su granito de arena, pues bienvenido sea. Ya que tenéis que subir a segunda, a segunda B ya. Els pares també demanaven als jugadors un darrer esforç per assolir l'ascens, i és que aquest és també el desig per aquest 2018. Ja no parlo no, sinó de play-off, sinó d'un ascens, seria immillorable. I al final tots estem aquí doncs, per intentar recuperar la categoria que jo crec que en mínim ara és el Terrassa, que és el que va estar molts anys, i bueno, la tercera jo crec que se li queda petita. Yo creo que el objetivo del equipo tiene que ser mejorar la primera vuelta que hemos hecho y a partir de ir poco a poco, pensando en el mítico partido a partido y centrándose en el Gavà, intentar sacar los tres puntos. Millorant la primera volta, el Terrassa segur que jugarà al play-off, el primer partit de l'any diumenge contra el Cué, al municipal La Bòbila de Gavà. Molt bé, merci.